Molt bon vesprà, o bon dia, estem ací a casa del Ramonet. Anem a fer una explicació de com preparem algunes vegades alguns figaters que tenim ací, com per exemple estos que hem preparat en els ingredients de tota la vida, que porten nou moscat, un poc de pimienta, un poc de clau, sal, molt important la sal. Que hem posat, per exemple, en aquest cas, romer i timonet. Dues herbetes molt aromàtiques, molt fresquetes i molt bones. Vam preparar-ne tres. Un anirà acompanyat amb cebeta potxaeta i una mermeladeta casolana de cirera. Un altre el prepararem amb mostassa, que és molt clàssic i molt bo, una combinació molt bona, i l'altre el prepararem en espencaet. Al figatell, com porta la mantellina, no és precís posar-li oli. Normalment de les planxes això s'ha de posar oli, però no és precís posar oli. Ja té la grasseta, la mantellina és la capa que recobreix, és la membrana que recobreix l'intestí i l'estómac i les tripetes del cerdo. Deixem ahí. Els tapem. I així ens fan com si diguem una miqueta al vapor. I ara, perquè estiga més bo, hem de torrar una miqueta el pa. I el pa sempre torraet està molt més bo. Doncs ja tenim quasi la meitat feta. Anem a dorar-los, anem a fer que es passin per l'altra banda. I ara es tornem a tapar. Mireu ahí, si us fixeu, tota la grasseta que està mullant, tot per la mantellina i els ingredients que porta dins. Això és cerdo, i el cerdo ja sabeu que mulla molta grasseta. Ara tapem. Anem a preparar-ne un, com havíem dit, amb cebeta potxaeta, que ara l'estiu és molt refrescant i molt bona. Després anem a preparar-ne un altre amb mostassa, una mostassa molt lleugereta, perquè si la fas molt forta el que fas és matar el gust del figatell, entonces ha de ser una mostasseta molt suau, molt suau. Posem ahí, escampem un poquet, i ahí, perfecte. I ara tenim un espencaet que hem preparat aquest matí, espencaet amb verdura fresca del dia, acabadeta de collir, molt bon, és un escàndol, és un escàndol. No es nota l'oloreta, però tindríeu que notar-ho, està de categoria. Porta pebre roig, pebre verd, una miqueta de tomaqueta, una miqueta de algínia. I ho deixem ahí, preparat. Ara anirem a agarrar els figatells. I ara anem a muntar els figatells. Aquests figatells, com podeu comprovar, ja estan ben fetets. Podeu comprovar, estan fets. Per dins estan espectaculars. I ara anem a donar-li el toc especial a este que tenim de cebeta potxaeta amb una mermelada casolana de cirera. Si voleu, demanem una begudeta i mos els mengem.